Costa Kai, Matrix de la Valldigna Edition. I què passa? Tot bé? Entonces, això del podcast va o com? Home, si sembla que li agrada a la gent i tot, xe. Saps que hi ha penya que no parla valencià, veritat? Xe, ja ho sé, mestre, però això no és per tots els públics, eh? Entonces què fem? Foc o fugim? Foc, sempre. No veus que són valencians? Has sentit això? El què? Crec que n'hi ha forasters sentint el podcast, eh? Segur que n'hi ha. Vinga, va, xusquem-li. Bon dia, bona vesprada o bona nit, xiquets, xiquetes, a la bona pitxineta. Siga quin siga el moment en el que esteu escoltant aquest podcast, sigueu benvinguts. Abans d'entrar en matèria, us vaig explicar una miqueta el que vindria a ser l'estructura del podcast d'ara en avant, d'acord? Així vosaltres podreu seleccionar aquella secció que us interessa més o que gaudiu més escoltant-la i votar directament. Així no tindreu que estar sentint tot el tosto del podcast que, escolta, si el sents, doncs de puta mare, però si no tampoc passa res. Llavors, si sents una secció i una altra no, agafeu el que més us interessa. En la primera part anem a parlar una miqueta del que vindria a ser el poble, la història, l'entorn on està situat i tot això. En la segona part, si sou unes persones que sempre esteu pensant en el menjar, us golafres, que només penseu en menjar com si fos sangonereta ahí hasta reventar, bingo, ja heu trobat la secció vostra. Anem a parlar dels menjars dels pobles, d'acord? No estic parlant que això vaig a ser una secció de menjars tipus Cano, i no estic parlant de Cano, com la impressora, d'acord? Estic parlant que així anem a parlar dels diferents plats que fan a tavernes de la Valldigna, com els fem així. Parlarem de l'arròs al forn, de la paella, de diferents plats. Però Costa, és que en el meu poble no posen pimentó o pebre. Pues bueno, en el meu sí en posen. D'acord? Entonces anem a parlar de com fan la paella així en tavernes, no com la fan al teu poble. Quan toqui l'episodi del teu poble, parlarem de la paella del teu poble. Però fins llavors anem a fer-ho com cadascun. En la tercera part anem a parlar un poquitiu del que vindrien a ser els paratges, rutes saludables, llocs i espais únics que tenim així al nostre poble, bé siguen rutes de muntanya, de platja, etc. D'acord? En aquesta secció sí, i abans d'esmentar tot el contingut de la secció, sí estaria bé fer una xicotigua reflexió, perquè està molt bé tindre aquests paratges i poder gaudir-ne, però sempre amb una miqueta de seny. No està per anar als llocs perquè són de domini públic, però la gent va allí a fer el cafre, embrutar-los, a tirar fem. No és per això. Estic comentant els paratges i els llocs per a que puguem gaudir-ne tots, els que són de tavernes i els que no són de tavernes, però que anem en coneixement. D'acord? En la quarta secció anem a parlar una miqueta del que vindrien a ser les festes a nivell tant cultural com esportives i de més que tenim així al poble. És veritat que en quant a els festivals i tot això ha anat minvant progressivament al llarg d'aquests anys, però tavernes és molt més que els 4 o 5 festivals que hi havia o que encara queda algun per ahí i tot això, no? Tenim moltes altres coses. En una cinquena secció anem a parlar una miqueta. Esta secció és una barreja de tot i el nom així ho indica també, perquè anem a dir-li el mercat. I què és el mercat? Bé, tots els pobles de la nostra comunitat saben què és el mercat. El mercat és un lloc i un espai únic on tenim una miqueta de tot, una paradeta d'això, d'allò. Doncs bé, esta secció serà això, que tindrà coses musicals, coses friquis, coses de cinema, coses de reflexió valencianes, etc. D'acord? És un poc sorpresa. Random pot ser qualsevol cosa o cap, pot ser el que siga. I ja per a finalitzar el que farem és parlarem
és una secció que he volgut anomenar-la el jardiner de Miyagi. Òbviament, aquest podcast, com es diu? Costa Kai. Costa Kai, el nom no està triat a l'atzar, encara que ho pugui semblar, és en part el meu cognom, però l'altre fa clarament referències a la cultura pop i cultura dels anys 80, d'acord? Del cinema, de sèries, etc. En veureu moltes durant tot el podcast, en veureu, si ho vegeu per YouTube, si ho escolteu, ho sentireu, d'acord? I parlarem de moltes coses aquestes. Llavors, el jardiner de Miyagi pretén ser un poc d'un espai de reflexió. No pretén ser un espai de reflexió a lo Mr. Wonderful o com un Velociraptor que us deixa ahí pensant i pensant. No, anem a parlar de coses pràctiques, però que sí que trobe que com a persones, com a poble, com a valencians, sí que hauríem de reflexionar de tant en tant. I no està de més que, encara que jo no siga ninguna eminència en l'aspecte ni res, ho puga recordar o dir. El que vulgui agafar-ho, que agafi aquelles coses que l'utilitze o que li servisquen, i el que no, doncs bé, doncs ahí es queda i és lliure d'agafar el que vulgui i ja està, d'acord? Doncs bé, ara sí, va de bo i entrem en matèria. Comencem en el que vindria a ser el poble. Doncs bé, Tavernes de la Valldigna és un poble que està situat a la comarca de la Safor. Per als que no sou de la comarca de la Safor o d'algun dels pobles del voltant i de més, us puc ubicar un poquetet Tavernes. Està entre el que vindria a ser Cullera, Xeraco, Benifairó i Simat. Després, si aneu per dalt de lo que és Simat, està Barx, Xètiva i tot això. I per l'altre costat, per el que vindria a ser la puja aquesta del Portijol i tot, tenim Carcaixent, Alzira i els diferents pobles de lo que vindria a ser la Ribera. Imagineu-se Tavernes si és un entorn únic que ha estat habitat pels Homo sapiens des de fa 500.000 d'anys, almenys que es conega. Tenim una cova molt famosa que es diu la Cova del Bolomor, amb B alta, d'acord? Per al que vulgui buscar-ho per internet i tot això. No vaig a fer-vos un reportatge del Bolomor, però la Cova del Bolomor és bastant relevant al que vindria a ser Europa, perquè es van descobrir deixalles i restes dels primers focs que es van fer així a la Comunitat Valenciana, se podrien dir dels primers valencians que van habitar l'entorn, i fixeu-se si és molt poble que van triar Tavernes, d'acord? Així no... Jo no dic res, però ahí queda el dato. Aquestes terres han estat habitats no solament pels Homo sapiens que han viscut al Bolomor i demés, sinó també per una gran multitud de pobles, d'acord? Estan els ibers, els romans, els àrabs, els cristians, etc. I tots aquests pobles han deixat la seva empremta a Tavernes d'una forma o una altra, d'acord? I ara us explicaré una mica per damunt cadascun d'aquests pobles que han anat fent i demés. Però si pegueu una volta pel poble, els monuments, esglésies i demés, podreu observar aquestes deixalles que han anat deixant cadascun d'aquests pobles, d'acord? Tavernes, com el nom indica, no només n'hi ha un Tavernes, també he de dir, però la gent sempre que em pregunta, diuen, tu de quin Tavernes eres? Jo sempre conteste que del Tavernes bo, sense cap tipus d'ofensa per a Tavernes blanques, però a cadascú el seu poble que no li toquen i ja està, Hi ha un xiste de Don Pío que conta, tu d'on eres, de Tavernes blanques o de Valldigna? Si podeu escoltar-lo per internet, busqueu Don Pío xiste Tavernes i veureu, és bastant graciós també, Però bé, tornem al tema, que me'n vaig pels núvols. Tavernes rep el nom d'això, de lo que eren les tavernes antigues que hi havien, o pobles que eren pedanies per els quals anaven passant els diferents carros que anaven a comerciar, bé siga al port o altres pobles que estaven al voltant i tot això. Quan va rebre la segona part del seu nom com a de la Valldigna? Així hi ha una part que és una llegenda que es diu i no se sap exacta, però hi ha una altra part que sí està documentada, d'acord? Vindria a ser que el rei Jaume II d'Aragó, vindria a ser Jaume II el Just, per això es diu l'institut així. L'institut que jo vaig estudiar es deia Jaume II el Just i es diu justament per aquest home, no? Per aquest rei que va vindre. Cap a l'any 1298 vingué a visitar un cop el que vindria a ser l'abat de l'ordre del Cister del monestir de Simat de la Valldigna.
en aquella època aquest monestir era molt important i conta la llegenda que diuen alguns que va ser des del Portijol, altres diuen que va ser des de la part de Barx. Siga d'on fora, hi ha una vista espectacular. Si podeu pujar algun cop allí a veure el que vindria a ser com ix el sol o com s'amaga, us ho recomano. Li va dir a l'abat: "Vai digne per la seva religió?" I l'abat va dir: "Pues sí, què té que dir? És un ball ben digne." I des d'entonces que es diu ball digne, de ball digne. A més, i no solament els cristians i tot això, Tavernes de la Valldigna va tindre una època de la conquista àrab que va estar començant des del sud, va pujar tot el que vindria a ser la Comunitat Valenciana, va arribar fins a València, com tots bé sabeu i tot això. En l'època àrab, la Valldigna va estar poblat i es deia la Vall de l'Alfàndec. Per això el Col·legi Públic Alfàndec es diu així d'aquesta època. A més, si us passegeu per les diferents regions que hi ha a les hortes i tot això, podreu veure que, per exemple, jo què sé, hi ha molts noms i zones com Ombria, Gevalcobra o Gevalsogra, que és la rotonda que hi ha només entres al poble, al costat de la gasolinera. Que ara us fixareu i direu: "Ah, per això fica Gevalcobra i Gevalsogra." Sí, perquè el poble es dividia en aquestes dues parts. Tot estava en la vall de l'Alfàndec, per la part esquerra, si no estic equivocat, era Gevalcobra i en la dreta Gevalsogra. A més, tenim Cudiola, Alfàndec... Tots aquests noms venen d'aquesta època àrab o morisca que van tindre l'ocupació a la vall de la Valldigna. És molt important, tot i que no és a Tavernes pròpiament dit, perquè això és territori de Benifairó, és de Benifairó, que no vol tocar el vostre. També hi tenim el castell famós de l'Alfàndec, el castell de Marinyer, que es diu també, així comúment li diguem el castell de la Reina Mora. I per què es diu el castell de la Reina Mora? Perquè també hi ha una llegenda que conten que aquesta Reina Mora, quan va arribar el moment de l'ocupació i tot això, es va tirar de dalt baix per lo que vindria a ser el barranc. I no solament això, sinó diuen, perquè això és una dita popular, que va agafar i tot el tresor que tenia i tot això el van tirar al barranc o el van amagar per el barranc. I ahí teníeu a vosaltres a gent esquadrinyant i espeleòlegs i tot això buscant pel barranc el tresor de la Reina Mora famosa aquesta. Sens dubte també la part d'ocupació morisca que va portar la tradició agrícola, jo què sé, per exemple el regadiu, les assèquies, el meló d'Alger. És que totes aquestes coses que tenim també a la vall de la Valldigna, a banda del taronger, que és una cosa molt única nostra, estan d'aquesta època. Si ens avancem un poc més, ja tenim l'ocupació cristiana i junt amb aquesta doncs, tenim totes les esglésies, tota la part morisca va estar o bé soterrada o bé ocupada, per això també el castell de la Reina Mora està en un estat bastant deplorable. La veritat és que estaria bé poder recuperar aquest espai i tot això. També diuen que hi havia un mercat en la part de l'Umbria, a la part septentrional, estava el mercat moro també, que es veuen clarament els bancals també, i se suposava que ahir comerciaven la gent. Doncs bé, això fa un munt d'anys. Ningú ho ha conegut des que estem escoltant aquest podcast. En la part dels cristians és el que tenim actualment i podem reconèixer les esglésies i diferents construccions i demés. I també Tavernes ha sigut un poble que ha anat canviant a muntó. Imagineu-se que a dia d'avui no en tenim cap, però per exemple així van arribar a tindre 3 o 4 cinemes que jo recorde. Teníem el Cinema Ideal, que és on està la tenda aquesta d'electrodomèstics, que no vull dir el nom perquè tampoc això es tracta de fer propaganda a ningú, no? El Capitolio, que era un cinema i un teatre, que està a aquest famós supermercat que tots creuen per la carretera per anar a ell, també, no? L'Astòria és un edifici que són vivendes també, però ahir hi havia un cinema i si no recorde mal, aquest cinema jo l'he conegut i tot, també era un cinema que era obert. Jo recordo haver vist alguna pel·lícula d'Indiana Jones i tot això
i tinc que records. Era molt menut, però ho recorde també. O el cinema principal també. El cinema principal estava molt prop de ma casa i sí, recorde clarament les pel·lícules que he vist també i tot. Imagineu-se. A més, per exemple, d'indústria sí tenim i hem tingut empreses superpotents, superrelevants, que, per exemple, a qualsevol persona que tu li digues el mobiliari escolar i d'hogar d'aquestes tauletes verd ministeri, tot el món li ve al cap, no? Federico Giner i totes aquestes empreses que han estat al voltant d'ella i han treballat tot això. A més, avui en dia no ho vegem igual, però Tavernes no sempre ha tingut les construccions que té a dia d'avui. Per exemple, el passeig País Valencià tenia el que era la bassa, que a dia d'avui està a la rotonda de l'entrada del poble. No em pregunteu per què, però pense que el passeig País Valencià abans de tindre el pàrquing era infinitament més bonic que a dia d'avui. Almenys tenia arbres, que el que hi ha avui pues, no pot dir-se que sigui un passeig molt bonic, que diguem, no? Pràctiques, però no és massa bonic. Després, per exemple, el passeig Colón s'hi ha anat millorant, no ha canviat massa al llarg dels anys, no? Però sí que podem observar les diferents construccions, les bases, que hi ha algunes rotondes i tot això, que han estat formant tot el poble. Doncs bé, això és un resum, no és una història completa del poble en retrospectiva ni res, sinó més o menys és un poc la vista avant, darrere, del que vindria a ser el poble des dels inicis al que és el dia d'avui. D'acord? Ara anem a tirar avant i anem a parlar de lo que mos interessa. No és que el poble no mos interessa, ¿vale? Però anem a parlar del menjar. Així que estigueu atents.